Per fi, tots dormim. Quina pau! Un poc de silenci i una tassa de xocolata és tot el que necessite per a posar-me a escriure. Tinc ganes d'escriure un conte. Un conte de prínceps i princeses, de fades i bruixes. Un conte que passa a un lloc preciós. Faltaria més. Ja ho tinc, a l'antic regne de Mel i Mató. Era festa gran, a l'antic regne de Mel i Mató. L'alegria corria pels carrers i les places, i tots, homes i dones, grans i menuts, ballaven i jugaven despreocupadament. Un moment! On va vostè? És que no m'ha sentit dir clarament que tot el poble estava de festa? Què fan l'alçada? No voldrà treballar, veritat? Perquè no balla com tot el món? Pavades, en la faena que tinc, no puc perdre temps per anar pels carrers com si el platera un regó. Però, home, per molta faena que tinga, un dia és un dia, no siga vostra aixina. Un dia és un dia, un dia és un dia. Sap què li dic? Que un dia vas deixar la faena de banda i vas ballar pels carrers, com agrada a vostè. Vinga a la festa! I quin va ser el resultat? Que se morien les calabassetes i s'entren les carxofes per un dia, només per un dia. I en damunt, la vaca del veí se'n fica a l'hort i no deixa fulla verda per rosegar. No s'altere tant, home, que encara es posarà malalt. Pensar una altra cosa. Tots estaven de festa, menys un llaurador, que volia tant al seu hort que no podia deixar passar ni un sol dia sense treballar-lo. Li agradava aixina? Molt més, moltes gràcies, senyora. Les meves calabassetes i les meves carxofes les han agraïdes. Quines coses! Jo que em pensava que tot el món agarraria la festa amb ganes. Bo, tornem al tema. Per què estaven de festa? Perquè celebraven el compromís de la princesa. Ai, la princesa! Com m'agraden les princeses! Tan fines, tan boniques, tan delicades, tan dolces. Ai! Anem al cas o què? Que no tinc tot el dia. Disculpe, vostè és... Què de ser? La princesa se acaba de cridar-me. La princesa? Com que la princesa? Disculpe una altra vegada, però crec que s'equivoca. Crec que s'equivoca. Quina barra, ara resulta que no sé que sóc la princesa de Mel i Mató. Per favor, senyora meua. Però les princeses són més... Res, que no sé com dir-ho sense ofendre-la. Les princeses no van així vestides pel carrer. Ni les princeses ni ningú que estiga bé del cap. Però jo, com estic a ma casa, faig com em dóna la gana. Ben mirat, té raó, tot el regne és casa seva. No és massa espavilada, Si dic que estic a ma casa, és que estic a ma casa. Què? És o no és ma casa? Té vostè raó. Jo que em pensava que les princeses anaven sempre vestides amb elegància, inclús per casa. Sí, dona. I què més? Que no m'esclafaria mirar la tele tota plena de llaços i randes. Sé que les princeses també són persones. Altra vegada té raó. Perdona'm. Perdonada. Espera un moment. No podria dir-me si ha encertat amb això del seu compromís? Pareix que avui tinc el dia difícil. Amb això sí. Genial. El regne estava de festa perquè celebrava el compromís de la princesa. Quin és el seu nom, princesa? Valentina Alexandra Patricia de Sánchez i dels Desemparats. Llargue, però pots dir-me senzillament Valentina, com fan tots. I ara, parlant de tu, que ja estic farta de tanta cortesia i tants romanços. Gràcies. El compromís de la princesa Valentina amb el seu príncep blau. Ai! On vas? Tinc més preguntes. Has cridat el meu príncep blau i estarà així en un 3 i no res. No vols que em trobeixi vestida, no? Clar que no. Corre, corre! Mare meua, quina nit! No em pensava jo que una princesa fora tan especial. Parles de Valentina, veritat? Ai, mira vostè! Això ja és massa. Això és un conte de princeses. De princeses, entesos, no de bombers. No hi ha cap incendi al regne de Mel i Mató. Així que, fora, fora, fora! Parles d'una princesa que està a punt de casar-se amb un príncep, no? Pues, ese soy yo. Sí, home,
I què més? Jo sóc el príncep Arna de mitja galta i cap cendrós. Com si t'agrada o com si no. No, home, no. Vostè és un bomber. Alguna cosa he de ser, no? Un príncep, que no és poc. Per a mi sí. Jo, des de ben menor, no me volia ser bomber. Ja ho sabes que em va costar convèncer als meus pares. No ho entenc. No és tan difícil. Si anara vestit de general, no protestaries, a que no? Veus? I per què un príncep pot ser militar i no pot ser bomber? Si ho mires així... Com he de mirar-ho? Què he de fer si no m'agrada ser militar i m'agrada ser bomber? Mira que uniforme més bonic. Bonic sí que ho és. A veure què farem. El compromís de la princesa Valentina amb el príncep Arnau. Bomber de professió. Ara sí. I què? Què t'apareu la meva Valentina? No és la princesa més bonica i més dolça del món? És la més original. Això segur. I li ho dic jo que n'he conegut un bon grapat. Ah, sí? I això com és? Perquè no tens pinta de ser de l'aristocràcia. Diu el mortal degollat. No t'ofengues, criatura. I parlant de tu, fes-me el favor, que estic fart de tanta cortesia. Sí, no, sí, vull dir que et parlaré de tu i que no sóc de l'aristocràcia, ni de lluny. Però escric contes, saps? Per això és que n'he conegut tantes princeses. Quina sort! Un moment. Si escrius contes i has vingut a escriure el nostre, és perquè així està a punt de passar alguna cosa extraordinària. Home, extraordinària, extraordinària, no cal que siga. Pot ser emocionant, divertida o pot posar-te els pèls de punta. Encara no sé quina classe de conte és la de Mel i Mató, la veritat. Vinga, conta'm alguna coseta, per favor. Donem encara només siga una pista. Per fa. En cap i a fi, jo sóc un dels protagonistes, no? Sí, no, sí. Miren, intenta escriure un conte, sí, però m'ho esteu ficant d'un difícil. Necessite pau, tranquil·litat i un poc de silenci. És demanar massa? Ah, i una tassa de xocolate, que este ja se m'ha gelat amb tanta xarrera. No sigues així, dona. Per fa. Mira, jo vaig a calfar-me el xocolate i quan torne no vull trobar-te així. Entesos? Entesos, senyora escritora de contes de princeses. Si no vols trobar-me així, no em trobaràs. Però jo no penso anar-me'n. Que ho sàpies. M'amagaré ben amagat i no em perdré ni una paraula per a una vegada que passen coses interessants al nostre regne. Ah, així hi ha un bon lloc. Per sort m'ha fet cas. Mai en la vida m'havia topat mai amb uns personatges com estos. Bo, el castell bullia d'activitat, preparant-se per al sopar de gala i per al ball que tindrien aquella mateixa nit. Pareix que anem bé. A la cuina s'acabaven de fer els plats més sucosos i els pastissos més dolços, mentre un exèrcit sencer es dedicava a netejar el castell fins a l'últim racó i a penjar garnaldes per tot arreu. Ningú? No apareix ningú. Pareix que ja s'han calmat els ànims. Mentre la princesa Valentina s'engalanava per a la festa, el rei i la reina, asseguts als seus trons, miraven de posar-se d'acord en una qüestió fonamental, la data del casament de la seva única filla. La reina estava... Un moment, xiqueta! No. Ara què passa? Que no pots inventar-te les coses, això passa. I que jo no pense deixar la meua feina a mitges només perquè tu t'encabotes en fer-me perdre el temps parlant de favores amb el meu home. Decidir la data del casament com si no tinguera jo una altra cosa més que fer. Queda clar o no queda clar? No pot ser. Això no pot ser. Vostè vol fer-me creure que és la reina de Mel i Mató amb eixa pinta? Sí, dona. I jo sóc astronauta. Per mi? Pot ser allò que m'està acomode. No és cosa meua. Però jo sóc la reina de Mel i Mató i tinc la pinta que em dóna la gana. Mire, que no. N'he conegut reines, altes i baixes,
grosses i primes, lletges i guapes, dolces con la mel i aspres com un codony. Però una reina amb granota i granera, no. Amb una cosa encara podíem parlar, però aixina? Impossible, és impossible. Sí? Mira, Mónica. La granota i la granera són inseparables. Què vols? Que agrane vestida de gala i em fique la granota per a presidir un ball? Una mica de trellat, filla meua. No, si en això té raó. El que no entenc és que fa agranant vostè el seu castell. No em dirà que la reina de Mel i Mató no té servidors. Una barbaritat. Tinc servidors, sí, i fan moltes coses molt ben fetes. Però, què vols que et diga? Agranant, són un desastre. I després resulta que estàs en una recepció tota digna i mires cap a un racó i... Plaf! Pilota de pols! De veres? I tant de veres, filla, i tant de veres. Com que ja m'he cansat de discutir amb ells. Agafa la granera i ho deixo tot com a mi m'agrada. I més un dia com avui. Avui tot ha d'estar perfecte! Ja l'entenc. Si em permet... Mentre la princesa Valentina s'engalanava per a la festa, la reina, vestida amb una granota i armada amb una granera, s'ocupava personalment de la neteja dels racons més amagats. Així li pareix bé? Això està millor. Que li vaig a bé. I deixa de parlar-me de vostè, criatura, que no tinc paciència per a tant de romans. Que et vaig a bé. Això està millor. Mare meua, quina nit. No m'esperava jo? Que uns personatges com estos, si és que no tinc costum, ja se m'ha tornat a xelar. La pobra no fa seguida. No sé com li anirà amb altres contes, però el nostre no se'ls treu dels dits. Bona és la meva sogra. Què estarà escrivint? Com serà el vestit que porta la Valentina al ball? Si m'agarra, me menja. Però jo necessito saber si Valentina em besarà o no em besarà, perquè si no em besa, m'agarro un atac. Tu una altra vegada mai en la vida m'havia topat amb uns personatges tan indisciplinats. Sí, jo... ja... Mira, és que necessito saber una cosa. No me sona de veres, i després m'aniré. Paraula. No me sona... Quina? Si Valentina em besarà després del ball. Ah, ja. Ara entenc la teua curiositat. Però no sé encara. I no sé per què no me deixeu escriure-se. Però és que... Però res, si no te'n vas immediatament, puc assegurar-te que Valentina no et besarà ni avui ni mai. No, això no em digue ni en broma. Me'n vaig. Però fes que Valentina em bese. No me un bes. Per fa. M'ho pensaré. Ara, fora! No me un bes, per favor. No me un. Què ha fet amb el quadern? Algú de vostès pot dir-me què ha fet amb el quadern? Gràcies. Si és que està enamoradíssim. Prendrem nota. Nota. És fonamental que Valentina besi Arnau. Gràcies, moltes gràcies! Fuig! Ai, l'amor. Anem al cas. Mentre Valentina es vestia i la reina agranava, el rei, enmig d'un núvol de secretaris i ministres, donava les ordres oportunes perquè Valentina i Arnau reberen com a regal de noces la meitat del seu regne. Xiqueta! Què? Ara què? Ai, senyor. No cal que em digues senyor, dona. Un altre. I ara em dirà que és el rei. No ho diré, perquè no cal. O creus que porte esta corona perquè em fa els ulls més grans?
Ja em perdonarà, però no té pinta de rei. Ah, no? I això per què? Home, en barnús i descalç, pues té dinar. I com vols que em dutxe bonica, amb mantell de vellut i sabates d'or? No, si en això té raó. El que no entenc és com va passejant-se així pel món. És que és una emergència. Quina? Això que acabes d'escriure és precís. Quina cosa de totes? El casament, el ball... Ah, ja, la meitat del regne. Què passa? Què li pareix massa? No, dona, no. Jo regale la meitat del regne i més si fa falta. És això de secretaris i ministres. És estrictament necessari? No, no sé, no crec. Per què? És que no li agrada? Com ha d'agradar-me? Tu els coneixes, els meus secretaris i els meus ministres? No. Ja es nota ja, són més pesats que el plom, més que un deute, més que un poble sencers, pesadíssims. No sabia. Ja es nota ja. Em posen el cap com un tambor, amb tanta majestat per ací i majestat per allà, amb tanta reverència i tants romansos. És que no els aguante. No podem fer que estiga jo a soletes, encara que sigui un moment. Sí, no, sí, no sé, ja no sé res. Pot estar o pot estar a soles, si vols, però no sé si això tindrà o no tindrà conseqüències. Quines conseqüències ha dit que li dona? Només la meua pau i la meua tranquil·litat. Per favor. Està bé. El rei, acabat d'eixir de la dutxa i encara amb el barnús posat, firmava el document pel qual Valentina i Arnau es convertien en senyors de la meitat del regne, de Mel i Mató. Quina meitat? Mel o Mató? Ara estem mateix de decidir-ho. Si faig més correccions, al final no ho entendré ni jo. No et dic molt clar, no et penses. Mató és més gran, però Mel té més jardins. No sé quina part li podria agradar més a la meua Valentina. Mel, només he vist a Valentina un moment, però estic segura que li encanten els jardins. Sí, veritat, ella és tan silvestre, fet que siguin senyors de Mel. Valentina i Arnau serien senyors de Mel, que encara que és la part més menuda del regne, és també la més bonica, perquè té més de 355 jardins. Què? M'has exagerat? No, que va, és increïble. Mel té exactament 365 jardins. Un per cada dia. Només has de repetir una vegada a l'any, si l'any és bisest. Gràcies, Perla, i me'n torni al bany, que m'estic quedant gelat. Quines coses! Anem a veure. Què tenim? Un llaurador que no vol fer festa. Una princesa silvestre. Un príncep que és un bomber. Una reina que agrada el seu castell. I un rei que no suporta els seus ministres. Quin cacau! Altra volta gelat. Gelat sense remei. S'ha acabat. Me'n vaig a dormir i demà serà un altre dia. Fora! Ei, que fora! Fuig! Vés-te'n! Res. Que no hi ha manera. Ai! I vosaltres? Doneu així! Quina fabada de preguntes és esa? Del teu compte, dona. D'on havia de ser? I no pots anar-te a dormir sense acabar-ho, que ho sàpies. Un moment. Vosaltres encara no havíeu llegit el meu conte. No sou la meva responsabilitat. Ah, no? I de qui és la responsabilitat? Jo què sé, d'un altre escriptor d'un altre conte. D'un altre conte que també parla de l'antic regne de Mel i Mató? Què passa? És que no t'agradem o què? No, clar que m'agradeu. M'agradeu moltíssim. M'agradeu una barbaritat. Però què? Però s'ha fet molt tard i estic molt cansada i se m'ha telat el xocolate i... Què més, filla? I sou els personatges més difícils que m'he trobat mai! Ja ho he dit, sí. Quin morro! Si acabem d'eixir... Si no teniu la culpa de res... Vosaltres acabeu d'eixir, sí, però els altres... Ai, els altres... Què t'han fet? Qui són els altres? Valentina, Arnau, el rei i la reina. Ah, i un llaurador. I què passa amb ells? Són molt normals. Normals? Normals. No parlen quan toca. No van vestits quan toca. No fan el que han de fer. I són impossibles.
I no sé per què, però sospite que vosaltres també sou de la mateixa espècie. Deixeu-me endivinar, que tenim així una brisa bona, 3 fades dolentes, un drac amable i una xiqueta com? Una xiqueta que no vol jugar, per exemple. Una brisa bona, diu. Unes fades dolentes. Un drac amable. Que no m'agrada jugar, diu. Prou, per favor, deixem-me que me'n vaig a dormir. No puc més, de veres que no puc més. Però no pots deixar-la a mitges. Ara has d'acabar el conte. Les coses s'han de fer ben fetes. Això. Que no puc acabar el conte? Que les coses s'han de fer ben fetes? Sabeu què vol dir? Que no pensa acabar ni este conte, ni ara ni mai. Més encara, ni este conte ni cap altre. O deixe definitivament. Què? Què dius? Això no pot ser. Impossible. Que no pot ser? I tant que pot ser. D'ara endavant no escriuré res més que no siga la llista de la compra. M'heu sentit? La llista de la compra. I demà de matí no vull trobar-me així ni l'ombra de Meli Mató. M'heu sentit? Ni l'ombra! La llista de la compra aquí. Se'm tanca els ulls, pobreta. Doncs si vols que ja t'avisarem quan arriben. Si és que arriben. Jo, si no estan així en 5 minuts, me'n vaig. És que no hi ha dret. Una poquita de paciència, home. Més encara, si continua així, s'enllaçaran a pedres carxofes i se'n quemaran les... Para el carro, però què dius, borinot? Si és de nit. I què? Jo treballo nit i dia al meu hort. Nit i dia, collins. Sí, senyora, nit i dia. Quan estic cavant, estic podant. I quan no, espanta la vaca del veí, que es menja tot el que pilla. Així no ve ningú, cavallers, me'n vaig... Ei, tu, que això és cosa de tots. I què? Però les carxofes i les calabacetes no poden esperar. Si no aconseguim que mata el cabell conte, saps on aniran a parar les teves carxofes i les teves calabacetes? I la vaca del veí? A fer la mà com a por. Teniu raó, redimonis. Si li pega per deixar d'escriure, estem morts i ben morts. Caput! No parlis així, que em fas por. I què vols que diga? Que no passa res, que encara que Marta no escriga només la llista de la compra, serem feliços per sempre més. Per favor. Això no, però podria ser un poquet més delicada, che. I què guanyaríem? Les coses com a més clares, millor. Encara que només siga per la xiqueta. Pobreta meua. La xiqueta ho té molt clar. O aconseguim que Marta acabi el conte o ens en farem com el fum en qüestió de poques hores. Per què creus que estic així i no me'n vaig a dormir al meu llit? Ai, mare meua. Quina canya de nana. Sap ja ti. O siga, que no cal escurar res. Això és molt gros. Ja estan així. Encara arribaré a temps de salvar les meves carxofes i les meves calabacetes. Ja era hora. Uf, au, saps que ens han costat de moure. Tu creus que es facin vestits així? Tu, clar, com vas tan lleugera. Pero ha valgut la pena, ¿no? Estás preciosa. Estás maravillosa. Estás radiant. Estás... I vostè també, futura sogra. Fantàstica. No has de veure que estan precioses? Sí, clar, magnífiques. A mi en el cas. Un cas com un cabàs. Un cas que pinta molt malament. Un cas fatal. Un cas terrible. Un cas de por. Pareu, que no entenc ni una paraula. Les fades ens han contat una història absurda. No sé què, d'una escriptora i d'un conte sense acabar. Ploraven tant que ens hem quedat a mitges. Majestat, amb permís, crec que ha entès vostè perfectament. Es tracta precisament d'un conte sense acabar. Però no un conte qualsevol. És el nostre conte, per a ser exactes. Ai, Che, avui és la festa de casament de la Valentina.
Si no s'acaba el conte, Valentina no tindrà ni festa, ni casament, ni res de res. Ah, no, això sí que no. Fa 3 anys que espere i no pensa quedar-me en les ganes. 3 anys esperant un bes. Això ja dret. Però Marta s'ha pres nota i Valentina em besarà després del ball. Això és el que passarà. Entesos? Precisament això. Estàs boig, amor meu. Per això mateix, príncep Arnau de Mitjagar de Cap Sandrós, acabar el conte és l'única manera de que Valentina el bese. I de que no s'enxeren les carxofes. I de que Valentina es faci càrrec de la meitat del meu regne. I em deixeu descansar una mica, que ja em toca. Jo vull que Valentina em bese. Fes-me el favor, princesa. Besa-li que calli una vegada. Ah, no. Si Marta ha dit que és després del ball, serà després del ball. Total, només falten unes hores. Això no és res, complement del meu cor. Unes hores, uns segles, qui ho sap? Uns segles? Què dius ara? Vols matar-me un disgust? Tu diràs, fill meu, si no aconseguim que Marta acabe el conte, és molt probable que la història de Mel i Mató no s'escriga mai. Ah, no, això no digues ni en broma. Què s'ha de fer? Ell se l'escriu. Ara és hora. Jo sóc capaç de fer qualsevol cosa per un bé de Valentina. Torna-li la trompa, xic. Fes el temps, filla meua. Quin amor. Bonica que és una. Jo tinc una idea, però no sé si serà Parla! segrestar a Marta i obligar-la a que escriga el conte. Tu què dius? Segestrar-la? Tu t'has tornat boig? No digues tonteries. Algú té una bona idea? O com a mínim una idea normal? Jo en tinc una. No em mireu així, che. Jo crec que podríem fer... Ve algú! Amaguem-nos! Res, que no puc pegar avui. No faig més que pegar voltes. Mira que amables que són, que m'ho han deixat tot ben ordenat. M'ha sabut mal enfadar-me tant, perquè en el fons no som mala gent. Però és que m'han trencat els nervis entre tots. Ostres, algú ha perdut la corona. Pareix la d'Arnau, el príncep bomber. Què faig jo amb ella? Posar-me-la? D'ara endavant seré Marta del Pijama, reina i senyora dels contes. Fora! He dit que fora! Res, que no em fa cas ni en corona. És que no podré desfer-me mai de l'antic regne de Melimato? Quina llàstima de conte i quina llàstima de regne. Però he dit que no escric el conte i no escric el conte, que s'han cregut, que poden entrar i de la història quan es vinga en gana. Com se nota que no ho coneixen encara. Al fem amb ella. Total, per a ser la reina i senyora de la llista de la compra, no cal portar corona. No, per favor! Ja sabia jo que no estaries massa lluny. Que has perdut alguna cosa, príncep Bomber? He perdut la corona i estic a punt de perdre el cap. Si la vols, vinya per ella. I ara que la vull, on s'ha vist un príncep sense corona, per més bomber que siga. Andrea, et pots saber què fas? Ostres, ara sí que sembles una princesa. Ah, ara sí que t'agrada. Moltíssim. Si és que està preciosa. Per favor, fes que em bese, per favor, fes que em bese. Mira, tinc el cor com un tambor. Ja ho sé, ja. Som molt amables, però... Espera, no digues res encara. Mare, pare... Així estem, filla meua. Ostres, esteu fantàstics, esplèndids. Ara sí que sí, sou el rei i la reina de Melimato. Sempre he sigut el rei i la reina de Melimato. Que ho sàpies, bonica. Maria, no empitjores les coses. Ara que t'agraden tant, escriuràs el nostre conte? Per favor, t'ho demane. Si tu no vols que no siga bomber, no ho seré més. Em llevaré uniforme. I no me seré un príncep. O un coronel. Para, home, i alça'ls. Si és el teu desig, d'ara endavant em dedicaré a veure com creixen les flors. A mirar com creixen les flors? I això, per què? Jo què sé. Mirar les flors, olorar-les, sospirar. Són coses que fan els prínceps, no? I jo em desfaré d'eixa bata i d'eixes sabatilles que no t'han agradat gens miqueta. Em vestiré sempre de gala, encara que no me siga per amigar la tele. I em desfaré d'eixes sabatilles... No.
I em desfarà aquestes sabatilles que no t'han agradat. Jo, si és estrictament necessari, no tornaré a granar mai més els racons del castell, encara que les pilotes de pols redolen pels corredors. I cremaré la meua granota de treball, si això demanes. Jo aguantaré els meus secretaris i els meus ministres. Centenars de secretaris, milers de ministres. I no tornaré mai més a passejar-me en barnús. Això has fet? Passejar-te en barnús? Deixeu-me respirar. Som molt amables, però... Però què? Què hem de fer perquè tornes a escriure el nostre conte? No veu que estem disposats a fer qualsevol cosa? Tots nosaltres, tots i cadascun de nosaltres. Tots, no heu sentit? Mare meua, tots alhora. Senyora, li promet que faré festa com vostè ho diga i sense plorar, encara que s'encenen les carxofes i se'm llancen a pedra les carabassetes. Paraula al llaurador. Gràcies. Molt ben dit, i ho tindré en compte. I vosaltres? Què? No teniu res que dir? Nosaltres som tres pares normals de corrent. Què podem prometre? Vist com va la cosa, em costa de creure. I tu què? Jo també soc normal i corrent. Una brisa bona, ja saps què vull dir. Una brisa de les de tota la vida. Entonces deixem adivinar el vostre paper en el conte. Tu, ajudant del drac en el segrest de la princesa, i vosaltres, padrines i protectores de Valentina. A que sí? A que no? No? No pot ser. No has encertat ni una. La meua padrina i protectora és la brisa, saps? Però no li agrada dir-ho perquè creu que no és propi d'una brisa. Però és que és cosina germana de ma mare. I ella no té la culpa de ser una brisa, perquè és cosa de naixement. Prou! Ja sospitava jo que no podien ser tan normals com deien. Perquè si la brisa és la padrina de Valentina, vosaltres què? Què? Nosaltres som les padrines del drac. Què? Parla més alt. Que som les padrines del drac. Clar, les padrines de l'horchata, no? Ara serà culpa nostra. Damunt que van fer ús dels nostres poders, però veritat que es morirà de fam la criatura Si l'haguéreu vist tan primet que feia llàstima. Ai, pobreta. Què podien fer si només obria la boca davant d'un got d'horchata? Clar que sí, xiques. Ja hauria fet el mateix. Una criatura que no menjàs un mal son. Quines coses. Nota. Els dracs també tenen padrina i poden no llançar foc, sinó horchata. Què passa ara? Què escrius? Què escrius, Marteta meua? I que no és la llista de la compra. És només una nota. Això no vol dir que... Vol dir que Qui va escriure el nostre conte? La nostra història. I que el regne de Mary Mató no es desfarà en fum. I que Valentina pesarà! Està bé, vosaltres guanyeu. Silenci, escolteu-me bé. No sé com ho farem, però no canviarem res de res. A vostè no se li xalaran les carxofes i se li faran malbé les carabassetes. Paraula. Ni tu deixaràs d'agranar, ni tu de ser un bomber. Per això no has de patir. Gràcies. I vosaltres dos podeu anar vestits com us vinga en gana. I nosaltres? Això... Què serà de nosaltres? Vosaltres, a saber. De moment, només tinc clar qui serà la salvadora i protectora de la princesa. Però encara no sé si hauràs de salvar-la de les urpes del drac o d'enfitar-se amb tanta horchata. Anem a començar una altra vegada el conte, però ara d'una manera diferent, per evitar problemes. Diferent? I com? Pel final. Pel final? Serà l'única manera de tindre la festa en pau. Ja era de dia, quan
Valentina Alexandra Patricia dels Àngels i dels Desemparats, la bella princesa de l'antic regne de Melimató, s'acostà amb uns passos de ball al príncep Arnau de Mitjagalta i Capcendrós, que vestia de gala amb el seu uniforme de bomber. I els dos enamorats, feliços com mai de la vida, s'uniren per fi en un bes que semblava que no hi havia d'acabar-se mai.